La idea jo crec principal és poder tenir contactes amb la gent, no? de la teva promoció o d'altres promocions que bueno, han anat creixent en el món professional. Molts d'ells, en molts casos, estan en sectors diferents als que un està connectat de normal, i en el món en el que ens trobem a dia d'avui jo crec que és molt important aquesta interrelació entre diferents sectors i més, no? Llavors jo crec que aquesta connexió, aquest networking entre tots nosaltres és molt important, a part de també tenir una formació continuada. O sigui, al final, el dia a dia professionalment hi ha moltes disciplines que convergeixen en un punt. Jo ho estic vivint cada dia en la startup, i per tant doncs, poder tenir una formació continuada a través de la universitat i de l'alumni jo crec que és molt important, no? Combinar aquestes disciplines o aquesta expertise dels companys en una mateixa i poder créixer professionalment, no? I desenvolupar-te professionalment en aquest sentit. Ser alumni de IQS significa estar en una red de contactos en los que puedes hacer networking, compartir experiencias, compartir contactos, datos, etc. Para mí, ser alumni de IQS es formar parte de una comunidad de profesionales, desde los profesores que tuve en su momento cuando estuve estudiando aquí, como mis compañeros tanto de clase que estuve compartiendo los 4 años de ADE que cursé en IQS, como el resto de compañeros que forman parte, por ejemplo, de otras promociones. Es un poco un sentimiento. Yo hacía mucho tiempo que, por ejemplo, no volvía a IQS y tienes como un sentimiento por dentro, es decir, yo pertenezco a esta comunidad.